Saps que fas molta poca, no em poques? Com qui és? Tu eres una persona. I ja està. Un minut. Socials i les tendències internacionals. Gràcies als assistents i als assistents que hi hauran, i també des de casa, des de les diferents oficines on estiguin les persones que assisteixin. No, ho utilitzeu per altres coses. Si voleu fer preguntes a mida que vagin produint les ponències, ja les podeu... Que també s'envirà una miqueta més tard. Molt agraïts que estigueu tots aquí. Les socials, que això dins del nostre món és un món imprescindible. És d'aquí, de la manera... Disculpa aquí molt maco que m'han preparat, però allò és una miqueta el que deia la Cristina, no? I la voluntat que vam tenir, en aquest cas l'alcalde, en agrupar amb la meva figura, el regidor electrònic, és l'objectiu de captar totes aquestes persones com a futurs i presents clients potencials, i això ho estem veient.